Els mestres de paret seca menorquins no estan acostumats a fer feina en terra. Necessiten de l'experiència dels mestres margers de Mallorca per aprendre les tècniques centenàries que tornaran al seu estat original, trams del camí de cavalls com aquest. Hi ha molta feina a fer, però aquesta prova pilot del Consell vol que el resultat sigui durador en el temps, tot i que les feines són molt artesanals i, per tant, lentes. Ha anat bé i ho vau haver agafat ja quasi de principi, però bueno, això, la pràctica no pots dir fer-ho així perquè és anar posant i arribes. I bueno, jo penso que una cosa que pot donar fruits, que pot, a la llarga, pues, poden fer moltes coses aquí. Per minvar el pendent del terreny, originàriament el seu traçat era en forma de ziga-zaga i s'hi construïren elements que frenaven la baixada dels animals per evitar que patinessin. Avui dia els trepitgen nombrosos caminants. He vist empredats amb una tècnica diferent a la nostra, de tipologia, sobretot, però el que és la feina bàsica és la mateixa. Empredaven en terra, escombraven i ho feien tot com a Mallorca. El Consell de Menorca invertirà 265.000 euros de l'impost turístic d'enguany a restaurar les zones més erosionades del camí de cavalls. La segona actuació es durà a terme a Binissafulla.